Perfecto, pues ya está. Pero també ell pensava molt en els seus amics i les seues amigues. Així que va pensar, he de fer alguna cosa per a que no contaminen tot el poble. Així que va aprofitar que tenia una veu molt potent i va començar a cridar. El cura dels boscos, no desaprofites l'aigua, recicla el fem. I és el dia d'avui que si tanquem els ulls i obrim grans les orelles, sentirem a Dante que ens explica com cuidar el planeta. I si a més li fem cas, li farem a este planeta un favor així de gegant. Un aplaudiment per a Dante! ¡Mejor!